Nosaltres, la Núria i jo, explicarem el projecte Tots Dansen. Aquest projecte és una mica molt gros i llavors, com que veig molta gent coneguda que participa d'aquest projecte, si també teniu ganes de parlar dins d'aquests 10 minuts, us puc donar la veu també. Tots Dansen és un projecte que ve del Tot Dansa que es fa aquí a Barcelona, és una extensió del Tot Dansa. El Tot Dansa a Barcelona funciona amb l'Institut del Teatre, amb el Mercat de les Flors i amb l'Institut Municipal d'Educació de Barcelona. Una vegada pel territori, qui ens encarreguem és la Xarxa Transversal de Teatres Públics de Catalunya i el Mercat de les Flors. Tots Dansen fa 7 anys que existeix i com molts d'aquests projectes comença amb una formació de professorat. Normalment, aquí comença dient els objectius, però diguéssim, si vols posar l'altre dels objectius i així us queda. Els objectius serien, de fet, tot està com molt lligat, podríem fer tota una conferència amb tota la taula aquesta. En aquest cas és el llenguatge de la dansa contemporània als joves i és una eina educativa sempre pel professorat, per això jo sempre acabo parlant de la formació. Molts dels projectes, i suposo que a tothom us ha passat, que la part essencial és com entrar a un centre educatiu és des del professorat. És com acompanyo aquest professorat amb una eina que potser en un principi sembla desconeguda i que no sap com parlar-ho i després se n'adona que té moltes més eines per fer-ho. L'únic que li has de fer és aquest acompanyament i aquesta part més carinyosa. La meva part, el que jo explicaré serà la formació del professorat. Com que hem dit que és d'àmbit territorial, vol dir que ara mateix participa des de Deltebre fins a Figueres. Els professors venen els dissabtes a Barcelona a formar-se, 4 dissabtes. Això és una batalla, però ho estem aconseguint. Venen 4 matins a l'Institut del Teatre o al Mercat de les Flors, perquè el que fem ara és, en un inici, Tots Dansen era un coreògraf que assumia el lideratge de tots els territoris. A mesura que ens hem anat fent grans, som 3 coreògrafs i cada tenen com petites parcel·les de territori amb el seu professorat. Per tant, això significa que fem 3 formacions diferents que lidera cada coreògraf amb un assistent. Al mateix temps, aquesta formació passa 2 vegades al teatre. Ens hem adonat, a mesura que va avançant aquest projecte i sobretot amb les avaluacions, que molts dels professorat ens demana. Sempre, una vegada està dins d'aquest projecte, sempre et demana molt més, però des de la seva motivació i considerem que és molt important això. Aquest any hem intentat que aquest curs de formació sigui en lloc de 25 hores, de 30 hores. Normalment ha sigut reconegut pel departament, aquest any estic en vies de que estigui reconegut. Sí que és veritat que fas tots els processos i justifiques per què demanen més hores, perquè òbviament treballen moltíssim aquest professorat. Estem parlant de que el coreògraf fa unes sessions de formació a Barcelona, li dona unes eines de moviment, d'espai, de composició al professorat amb uns formadors i després se'n van a cada municipi a ensenyar-ho als instituts. El coreògraf va a cada territori 2, 3, com a molt 4 vegades durant el curs escolar. Per tant, aquests joves realment estan molt, molt portats cada setmana o cada 2 setmanes per un formador local que fa de pont entre el professorat i el coreògraf. I després del professorat, que clar, que està sempre formant-se i sempre és el que per nosaltres és molt important, que sigui el professorat que porti la veu cantant en aquesta coreografia, és qui coneix els joves. Per la meva part, falta alguna cosa? O passem al territori? Ara després, quan passa això en paral·lel a Barcelona, el professorat va al territori i ho va ensenyant a cada institut. Llavors amb la Núria hem decidit que aquí ho partim, perquè si no era com molt gran. L'activitat que té lloc al Tots Dansa a cada ciutat són bàsicament aquestes 10 sessions de treball del professor a l'aula, que està sempre acompanyat d'un formador local, perquè tot i que té aquesta formació amb eines i recursos de la dansa, són 4 sessions, tampoc era com per deixar-lo sols i té aquest acompanyament d'un ballarí local que s'escull a cada població. I llavors, als teatres hi ha 3-4 sessions, que són una presentació del coreògraf que els hi explica als nanos el projecte, que els introduïm una mica, perquè si no era una mica així en fred de cop a l'aula. Clar, tenim professors, habitualment són els professors d'educació física, que
dins el curs, al costat de fer voleibol, handball, els hi plantem la dansa contemporània allà. Vull dir que els primers anys eren una mica els nanos quedaven una mica així desorientats, de cop ara què he de fer. I aquesta presentació, anar un dia al teatre, que el coreògraf els explica una mica, els contextualitzi, ajuda una mica que llavors el treball a l'aula sigui més fluid. I llavors hi ha un o dos assajos a mig procés, que va el coreògraf, que trepitgen escenari, que veuen els espais i que ja treballen una mica la peça, i llavors l'assaig general i la funció, que es fan al teatre municipal de cada població. Ara ja el projecte ha anat creixent i hi ha ciutats on fem 4 funcions, perquè hi ha tants instituts que participen que no ens hi cabien tots, tot i que cada funció hi ha entre 90 i 150 nanos, i hi ha llocs que en fem 4, perquè realment és un projecte que ha anat creixent molt. Això suposa a nivell dels teatres i dels profes. És un projecte que és una feinada per tothom, o sigui, des del formador local que porta 6 instituts de la seva ciutat, des dels professors que han de fer aquests 4 dies a Barcelona, a nivell de teatre coordinar-se amb fins a 10 instituts de la seva ciutat o comarca, organitzar 4 anades al teatre per fer aquests assajos, clar, això a nivell organitzatiu és una bestiesa, i llavors no parlem nosaltres de la feina que també ens porta, però bueno, ja es tracta d'això. Però és un projecte que requereix molta implicació, però que de moment ho estem aconseguint... Els instituts repeteixen. Sí, ho estem aconseguint amb entusiasme. Jo crec que és molt cansat, i hi ha una professora d'Olot que està des del primer any, que cada any diu, aquest és l'últim, perquè això, 4 dissabtes a Barcelona, ja és molt pesant, no sé què, però cada any repeteix, perquè llavors al final el resultat és superbonic, i bueno, ara m'he saltat una mica els passos. No, i a més, també, tot i que us estem dient que és molt, molt gran, també anem molt a lo micro, vull dir, escoltem molt a cada professor. Aquest any són 69 mestres que vindran, professors que són de secundària, 69 professors que vindran al mercat, i sempre estem en converses amb ells, tant els teatres com la xarxa, com el mercat. Llavors, tot i que és molt gran, una cosa que sí que és veritat és que volem cuidar-los moltíssim. I que també ho hem anat al llarg del temps s'ha anat adaptant una mica al format, al tipus de sessions, l'estructura, perquè funcionés a tothom. Llavors el projecte, ara mateix aquest any hi participen 9 municipis, transversals són 10 municipis, ja n'hi ha 9 de 10 que hi estan participant, i el projecte s'ajusta una mica a la realitat de cada lloc. Vull dir que tenim des de ciutats que hi participen primer d'ESO fins primers de batxillerat, des de tot un curs, hi ha ciutats que fan tot el segon d'ESO fins a alguna optativa, de professors habitualment és el d'educació física, però n'hi ha de matemàtiques, de llengua, és el professor que té ganes de participar-hi, que ho inclou a la seva assignatura, des d'un o dos instituts en algunes ciutats fins d'altres que en tenen 10, hi ha ciutats que escollen instituts amb complexitat, hi ha ciutats que els intenten abarcar-ne al màxim i que participin gairebé tots. Això, donem una mica llibertat a cada municipi, que es coneix la seva realitat i què li pot funcionar, i fem una mica el traje mida, que diríem. Hi ha també municipis que actuen de capital de comarca i que no només hi ha instituts de la seva localitat, sinó del territori. Era una manera d'obrir el projecte i que hi pugui participar el màxim de gent, perquè això, tot i ser un projecte amb molta feina, cada vegada hi ha més gent que té ganes de participar. I llavors hi anem una mica ràpid. El volum del projecte és el que us hem estat dient. Hem passat des de 3 instituts, un coreògraf tres ciutats, 8 instituts i 500 alumnes, fins l'any passat, que érem més de 2.000 alumnes i 8 ciutats, 16 funcions. I això, és un projecte que dins de cada ciutat cada vegada més instituts hi volen ser, tant al mercat com a nosaltres ens truquen altres ciutats, jo també vull ser-hi, però diem, bueno, clar, ara mateix ja no ens abastem ni amb els que som, hem de mirar com pot créixer. Això ja passem a l'última diapositiva. Epa! L'última diapositiva és un projecte superbonic, al final això no n'hem parlat, ara estem parlant molt de números, però el resultat que deia ella micro, d'aquells nanos que el formador t'explica, és que aquest nano a l'aula mai no havia destacat per res, i amb aquest projecte s'ha deixat anar, ha fet un descobriment. Estem parlant d'estudiants de secundària que el primer cop que pugen a l'escenari van amb el cabell a davant, amb les mans a la butxaca, i acaben actuant i fent una peça de dansa contemporània. Vull dir, hi ha moments meravellosos, però clar, té els seus reptes, això, organitzatius, de com amb tant de volum podem fer una proposta pedagògica més interessant, com ho podem millorar, però aquí estem, amb moltes ganes. La fórmula ja la tenim, vull dir, ara segur que són 3 coreògrafs i cada coreògraf ja té les seves ciutats, ja tenim clar que si hi han de venir més ciutats ha d'haver un altre coreògraf, i els coreògrafs sempre s'acaben triant
que tinguin aquesta experiència pedagògica. I coincidís també que l'estructura o la composició final sempre hi ha aquelles parts més obertes a la improvisació, que és on el jove, el que diu la Núria, no? On el jove realment s'acaba expressant i acaba sortint moltes vegades de la seva caputxa. I fins aquí. Gràcies.